aquí. D'entrada, disculpes per aquests 10 minuts, aquests minuts de retard amb què hem començat aquest acte per diversos problemes amb les connexions que després veureu que farem en aquest acte d'homenatge. Agrair-vos a tots que sigueu avui aquí en aquest Dia Mundial de Sang al Parlament de Catalunya. Mai ens hauríem imaginat, probablement, que celebraríem o passaríem, viuríem un 14 de juny com aquest. El malson de la Covid ens va sacsejar a tots durant tot l'any passat. A la fi tenim una mica la sensació que comencem a sortir d'aquest dur camí, tot i que encara patim. El 2020 ha estat una lluita constant, explícita per la vida, podríem dir, cada dia, i al capdavant d'aquesta lluita, s'ha dit moltes vegades i avui, lògicament, també aquí, hi han estat al capdavant els professionals sanitaris, els tècnics, els professionals en l'àmbit social també, investigadors i, sobretot, els donants, aquelles persones que, malgrat la por, que segur que van tenir en algun moment, del confinament, de totes les dificultats durant tants i tants mesos, han sortit al carrer per donar sang i ajudar que mai n'hagi faltat als hospitals, ajudar a tots aquells que ho han necessitat. I avui, en nom de tots ells, aquest vol ser un acte d'homenatge, d'agraïment, simbolitza això, un agraïment profund a aquestes 260.000 persones que durant tot l'any passat van sortir, com dèiem, amb un acte de valentia, sens dubte, i de gran solidaritat per ajudar els qui ho necessitaven. Per tant, moltes gràcies de cor. Estem aquí al Parlament de Catalunya en un acte d'aforament limitat com marquen els protocols, com es fa últimament a tot arreu, però volem saludar també a totes aquelles persones que sabem que ens estan seguint pel canal del Parlament, persones, voluntaris i professionals del Banc de Sang de Lleida, a qui saludem en una d'aquestes connexions que us comentàvem. Endavant. Molt bona tarda des dels jardins de l'Hospital Arnaldo Vilanova de Lleida i estem aquí avui membres de l'Associació Donants de Sang del Segrià davant tot just d'aquest monument, que és un monument de l'associació que està reflexat en aquest llibre que conté més de 100 monuments de tot Catalunya, un llibre que ha fet la Federació Catalana de Donants de Sang perquè el pugueu fullejar i sapigueu tota la feina que s'ha fet. Aquí tenim la Maria, que és una de les voluntàries de la Segrià. Molt bona tarda, Catalunya. Mireu, aquest any me n'ha passat una com una mica original, ja que ha estat tot un any molt original, però positiva. He sigut donant de sang durant molts anys, aquest any ja ha estat l'últim, però he pogut dedicar-me més al voluntariat, que això és molt important, per demanar donants de sang, de plasma. Sabeu que la sang és l'or de la vida, d'acord? Hem de salvar moltes vides. Animeu-vos, no sigueu perucs, perquè no passa res, és una punxadeta molt petita i la vida ens en dona de molt grans. Per tant, animem-nos a donar sang. Des de Lleida us animem a tots i a totes. Doneu sang. Molt bé, Maria, falta algú més per presentar? Sí, falta l'Angeleta, una voluntària de més de 60 anys de trajectòria. Bé, què dirà l'Angeleta? Que un dia em van donar un susto portant-me una geganta? Qui ho diria? Una dona tan petiteta que ha fet les coses que ningú ho sabia, i tenim un president que ho ha posat tot en llibres. Ara tenim en català, tenim en castellà, bueno, tot de coses. Però el més bonic és quan et venen els nens i et diuen que puc fer una foto amb la geganta. O la geganta, creieu-ho, que no té cames, però en aquell moment ballaria. Doneu sang. Adéu! Adéu, Catalunya! Adéu! Adéu! Gràcies. Gràcies des de Lleida. En nom dels donants ens adreça ara unes paraules al president de la Federació Catalana de Donants de Sang, Marc Ibars. Endavant. Molt honorable consellera Laura Borràs i Castanyer, presidenta del Parlament de Catalunya i d'altres membres de la mesa del Parlament. Honorable senyor Josep Maria Argimon i Pallàs, conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya. Honorable senyora Violant Cervera i Gòdia, consellera de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya.
Senyor Francesc Gòdia i Casablanca, president del Consell d'Administració del Banc de Sang i Teixits. Senyor Josep Titet i Torner, president de Creu Roja Catalunya. Senyor Simó Esguars Navarro, director del Banc de Sang i Teixits. Homenatjats, assistents i els centenars de delegats de les associacions i mitjans de comunicació que ens estan veient en aquests moments a través del canal de televisió del Parlament. Bona tarda a tothom. En primer lloc i en nom propi dels presents i dels donants de sang, us volem agrair, presidenta, el poder fer aquest acte d'agraïment als donants de sang en un lloc tan emblemàtic com la seu del Parlament de Catalunya que vostè presideix. És un gran honor per nosaltres i, per tant, moltes gràcies, presidenta. El Dia Mundial del Donant de Sang es celebra el 14 de juny de cada any. Els donants de sang, l'objectiu és sensibilitzar a tothom sobre la necessitat de sang i productes sanguinis segurs i agrair als donants de sang les seues donacions. Durant la pandèmia del Covid-19, tot i la mobilitat limitada i altres desafiaments, els donants de sang han seguit donant sang i plasma a pacients que necessiten transfusions o medicaments derivats. Aquest esforç extraordinari d'una època en crisi sense precedents destaca el paper crucial dels donants de sang i voluntaris no remunerats, ben organitzats i compromesos per garantir un subministrament de sang segur i suficient. Aquest 2021, el lema mundial del Dia del Donant de Sang és «Dona sang i fes que el món sigui bategant». Un enfocament especial de la campanya d'aquest any és el paper dels joves per garantir el subministrament de sang del futur i celebrar el potencial dels joves com a socis en la promoció de la salut. Itàlia acollirà el Dia del Donant de Sang 2021 a la ciutat de Roma. Avui els parlaré dels donants de sang i voluntaris que mobilitza i consciencia la nostra societat per tal que no manqui sang a cap intervenció quirúrgica, per a cap tractament mèdic, que tothom sigui atès per la seguretat social de tothom. La Federació Catalana de Donants de Sang està formada per associacions amb persones altruistes i solidàries. Som homes i dones amb valors que es mouen amb un interès ètic i desinteressat per a la societat. Els companys i les companyes de les associacions de donants de sang de la Federació ens mobilitzem per omplir de donants les campanyes diàries del Banc de Sang i Teixits de Catalunya i ajudar als equips mòbils quan fan les extraccions. La nostra recompensa i satisfacció personal és veure la resposta de la gent, acompanyar nous donants, saber que el Banc de Sang no pateix insuficiència de sang, plasma, teixit, llet materna i d'altres. El voluntariat de la Federació sabem organitzar-nos per donar suport i dedicar una jornada o el temps que calgui a les campanyes del Banc de Sang. Som el nexe d'unió de la societat civil amb el Banc de Sang. Durant la pandèmia no s'ha deixat de fer campanyes. Tota la nostra xarxa d'associacions de donants de sang ha estat mobilitzada. El valor de la solidaritat ha sortit enfortit. Hem estat testimonis de moltes iniciatives ciutadanes i associatives. I vull homenatjar aquest coratge, aquesta solidaritat, aquests valors i actituds que ens representen a través del record de l'estimat Xavier Raventós i Raventós, president de l'Associació de Donants de Sang de l'Alt Penedès. En Xavier feia anys que tenia una salut molt feble, però ha estat un referent de treball i constància per a totes les associacions. El Covid-19 ens l'ha pres, però no el seu record. En Xavier desitjava fer feliç a la gent perquè estava convençut que la felicitat es troba amb la felicitat compartida amb l'amor i l'estima als altres. Moltes gràcies, Xavier. Per acabar, en nom propi i de la Federació Catalana de Donants de Sang, us vull expressar el meu agraïment a tots els que homenatjarem avui, donants, entitats, col·lectius que fan possible donar una resposta sanitària satisfactòria a tota la població. Gaudim d'un bon sistema de salut pública. N'estem orgullosos, però el tema de la donació de sang és molt complex i que funcioni satisfactòriament com ho està fent es deu bàsicament a la implicació de 3 pilars. El Departament de Salut, a través de la seva empresa pública Banc de Sang i Teixit, considerat un dels millors del món,
per la qualitat dels seus productes sanguinis i la reputació del seu personal tècnic reconegut per l'Organització Mundial de la Salut, per les entitats, institucions, mitjans i altres pel seu ajut institucional, i per la Federació Catalana de Donants de Sang i associacions que tenen el potencial humà i la capacitat d'estimular la responsabilitat i el civisme a través d'iniciatives socials dels més de 900 delegats que tenim repartits a tot el territori. El poeta i dramaturg noruec Henrik Ibsen afirmava: «1000 paraules no deixen una petjada tan profunda com ho fa una sola acció, la nostra acció, la de donar sang. Un gest senzill que salva vides». Gràcies. També són claus, de fet, ara ho dèiem en les nombroses campanyes de donació de sang als voluntaris. Creu Roja representa tot un col·lectiu de persones que ajuden voluntàriament en la donació al dia a dia. Escoltem el senyor Josep Quintet Torner, president de Creu Roja Catalunya. Endavant. Ui, el Marc és més alt que jo, es nota. Bé, bona tarda, honorable consellera. Ara estava ja dient amb tu, Laura, ja que com a voluntària de Creu Roja, tinc tant el... En aquest cas no estàs com a voluntària ni com a consellera, de quan havies vingut a veure'ns allà amb nosaltres. Avui és molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya. Gràcies per poder estar aquí, conseller de Salut, de Drets Socials, d'altres representants institucionals, aquí també l'Alba, president del Banc de Sang, director, president de la Federació, com no, els donants, els veritables protagonistes de la festa, els herois que són el dia d'avui, les entitats i organitzacions que col·laboren, les associacions de donants de sang. Benvinguts i gràcies per ser-hi. Mireu, la voluntat de... Ara ho explicava, quan feies la presentació deies que el voluntariat és fonamental. I la voluntat de la Creu Roja de col·laborar amb el banc i a la federació és una cosa que ja ens ve de temps. Ens ve de temps en posar en valor i posar-ho a disposició del Banc de Sang i de la Federació tota la nostra capacitat de voluntaris, espais, logístiques i tot el que puguem. Aquesta ha sigut una fita que ens hem marcat i que realment volem continuar-la perquè forma part del pla estratègic de la nostra institució amb el programa de salut. Estem molt agraïts de poder participar un cop més en aquest acte institucional del Dia Mundial per fer un reconeixement als donants. I precisament avui, que crec que és la primera vegada que es fa al Parlament de Catalunya, crec que té tot un seu valor, a més sortint del Covid com sortim ara, jo crec que és un fet molt important a posar en valor. Realment ho hem passat un any molt estrany amb la Covid-19, un any molt dur. Ho hem viscut des de Creu Roja i la mateixa societat, no? Hem viscut un desbordament humanitari que mai havíem vist a les nostres generacions. Han estat moments potser segurament molt tristos per la gent que han perdut a familiars, i per les persones que viuen situacions precàries i bastant complicades familiarment. Però no hem acabat i això encara continua i no tenim per temps, potser. Però realment, quan realment el món s'enfonsa, sempre surt, com ha passat fins ara, sempre surt el millor de les persones, sempre aflora el millor de cada persona. I abans ho parlava amb Marc, que ha dit alguna cosa de la sensibilitat. I nosaltres des de Creu Roja ho hem pogut veure amb el voluntariat que s'ha incorporat, amb la gent que han col·laborat, que sempre en aquests moments la gent treuen el millor del sí, que és la sensibilitat i aquesta solidaritat. Jo crec que això és el que hem pogut posar de valor. I l'exemple clar el tenim amb els donants de sang. Persones que han passat malament, com tothom, amb els mateixos problemes, amb confinaments, amb incerteses, amb pors, però mai s'han quedat a casa. Han sortit sempre i han volgut continuar posant el braç per tornar, per anar donant sang, perquè aquesta sang no faltés mai als hospitals. I realment jo crec que ha sigut així. Després ens ho explicarà més bé el president del Banc de Sang. He vist alguna xifra, 45.000, si no m'equivoco, 45.000 persones que han utilitzat la sang, i això ha sigut gràcies a aquesta solidaritat, a aquesta sensibilitat d'aquests donants que, malgrat tot, han posat el braç perquè no es faltés sang. Ara amb el lema de què hem estat, som i serem imprescindibles, aquest lema que heu posat aquest any i que em sembla que fan després un llibret també amb totes aquestes històries, avui és el moment de felicitar a totes les persones i entitats que ho han fet possible. Jo diria que una representació d'aquests donants i d'aquestes entitats que han col·laborat facilitant aquesta logística també
avui rebreu un reconeixement representatiu de tot aquest col·lectiu de gent del país. Felicitats per la gran feina que feu. Permeteu-me també que fem menció especial a les associacions de donants de sang que estan pel territori. Heu fet un esforç immens, també com els donants, promocionant, volent que no faltessin aquelles cues de gent allà com fos, demanant hora, esperant, però s'ha pogut fer. Jo crec que val la pena i és un fet que us ho hem d'agrair. I com no, la Federació Catalana de Donants de Sang, aquí al capdavant amb en Marc. Felicitats, Marc, per aquesta gran feina que estàs incentivant i motivant amb aquesta gent. Moltes felicitats. I com no, també no ens podem deixar el mateix banc de sang. En Marc ho ha comentat, un dels millors bancs de sang del món. Un banc de sang tècnicament preparat, amb totes les capacitats, però també sempre és el que comentem, amb els grans professionals del banc de sang. No podem oblidar-ho. Són uns grans professionals, però també jo crec que s'ha de posar en valor aquest valor afegit que són persones vocacionals, persones amb vocació de servei també. I això també s'ha d'agrair, s'ha de tenir en compte. Felicitats al Banc de Sang, felicitats president, director. I jo per acabar quasi bé, jo els diria que també no podem deixar estar aquest compromís, aquest suport institucional i real que hem tingut sempre del Parlament i el Govern de Catalunya amb la donació de sang. Ho ha explicat també en Marc i crec que ho hem de reformar, ho hem viscut també des de Creu Roja. Jo crec que diríem que aquestes aliances públic-privades amb les entitats socials són necessàries i imprescindibles per fer possible aquesta millora de la qualitat de vida i la donació de sang ho és una d'aquestes. Jo moltes gràcies, que avui tinguem un bon dia, un bon reconeixement a aquestes persones que avui en representació d'aquest teixit associatiu que tenim a Catalunya, amb moltes entitats i precisament amb aquestes associacions de donants de sang i donants, avui es mereixen. Moltes gràcies i felicitats a tothom. Garantint les donacions justament i les transfusions dia a dia als professionals del Banc de Sang i Teixits. I en nom de tots ells escoltem el seu president, el senyor Francesc Gòdia Casablancas. Endavant. Molt honorable presidenta del Parlament, honorables consellers, senyores i senyors diputats. Per mi avui és un dia en el que ens adonem compte que a Catalunya hi ha persones molt generoses. I les persones en el que avui focalitzem aquest acte són els donants de sang i les associacions de donants de sang. Alguns d'ells seran reconeguts públicament com un exemple d'aquesta capacitat de generositat que té aquest país. I és la primera cosa que m'agradaria ressaltar. Deixi'm dir també que des del Banc de Sang afegir que el Banc de Sang encara va més enllà de no només les donacions i les transfusions de sang. A vegades ens agrada dir que és un banc de vida, perquè és un banc de sang, és un banc de medul·la, és un banc de sang de cordó umbilical, és un banc de llet, és un banc de teixits, tot un ventall d'oportunitats terapèutiques que fem arribar als pacients. I per nosaltres avui, bàsicament, és un dia per renovar el compromís. El compromís que, com a empresa pública, tenim tant amb els donants, que són el principi de la nostra activitat, com amb els pacients i amb el sistema hospitalari, que són els que acaben rebent el fruit d'aquesta capacitat altruista dels nostres donants. I nosaltres tenim un compromís i una responsabilitat molt gran que agafem i que renovem, i avui més bon dia que mai per fer-ho, que aquesta activitat es faci de forma segura, que es faci de forma amb qualitat terapèutica i amb la confiança tant dels donants com dels receptors de les transfusions. I aquest és l'efecte, és el que voldria ressaltar avui, i també afegir el compromís amb el país. Crec que el Banc de Sang és una eina transversal del sistema de salut, estic davant de l'exconsellera de Salut i el nou conseller de Salut, és una eina transversal del nostre país per oferir cada vegada
noves opcions terapèutiques. El món de la medicina està evolucionant molt des dels derivats de la sang, de les cèl·lules, dels teixits, i nosaltres hem de fer l'esforç de ser capdavanters i fer-ho al costat del nostre govern. Doncs això bàsicament és el que els volia dir i acabar de nou amb l'agraïment a tots els donants, a les associacions, que a més, ja s'ha dit abans, ho han fet en moments d'extremada dificultat en l'any anterior, que ens han ajudat a fer noves aproximacions terapèutiques amb plasma de donants convalescents, etc., i en el que sempre ens hem trobat acompanyats per aquesta força de la gent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Som al Parlament, però, com dèiem abans, també ens veuen en emissió per la xarxa i ho saben bé perquè ens estan seguint des de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Bona tarda. Molt bona tarda des de Terres de l'Ebre. Bona tarda. Avui celebrem el Dia Mundial dels Donants. Estic molt satisfeta de poder ser la representant de tots els delegats de les Terres de l'Ebre. Ha sigut una època molt dolenta i a pesar d'això s'ha treballat molt per les donacions. La nostra festa principal, que ha sigut les maratons, no s'han pogut celebrar, però donem les gràcies a tots els que sempre han col·laborat per la festa aquesta. Sobretot als donants que han vingut nous, que han sigut moltíssim, i sobretot molta gent jove que han sigut la primera vegada que han donat sang. Moltes gràcies a tots els donants que són el principal motor i sobretot també avui als que tindran l'homenatge. Moltes gràcies i que tots poguéssim celebrar-ho per molts anys l'any que ve i tots els anys que siguin. Gràcies. Donem pas a les nostres companyes de Tarragona. Bona tarda, Tarragona. Hola, companys de Tortosa, aquí a Tarragona. Sí, des de Tarragona. Mira, comentamos a la part positiva del Covid. No, ja està bé, una miqueta, Els donants de sang de per si ja són mereixedors d'un homenatge, però específicament la gent donadora de sang i que ha passat el Covid són gent mentalitzada i que a més cada 15 dies també ha fet la seva donació de plasma per poder contribuir amb la immunització de la gent. I per tant jo crec que públicament hem de fer també un homenatge a aquest tipus de gent. Si te penjarem cap a cavall. Sí, tant, és tota la raó. I el que veiem de la part negativa de tot això és que des de part de l'associació no hem pogut fer les campanyes que corresponien i la gent troba molt a faltar. A més, tenir el contacte amb els donants, que no ha pogut ser, però bueno, esperem que tot se normalitzi i personalment els companys també ens hem trobat molt a faltar. Ja està, 8 segons més i ja acabem. 8 segons més i que això ja es normalitzi. Tornem a connexió a Barcelona. Vinga, adeu, que vagi bé. Gràcies. Tornem la connexió amb algun problema. Esperem que hagueu pogut sentir el missatge de solidaritat i agraïment que llançaven des de Tarragona. Una altra connexió des de Barcelona, des de l'Hospital Sant Pau. Endavant, bona tarda. Hola, buenos días. Estamos aquí en el Banco de Sangre de San Pablo. Estamos aquí un poquito para hablar de la afluencia de gente durante la pandemia. Y la verdad, yo soy Chema, soy voluntario. Ella es Laura, que es la directora del banco. Y bueno, un poquito para hablar un poquito de la afluencia de público durante la pandemia. La verdad es que hemos tenido momentos de todo. Hemos tenido momentos agobiantes, hemos tenido momentos de más compromiso, pero la verdad es que hemos salido bastante bien de la situación. Y era curioso porque la gente venía con excusas de sacar el perro, sacar al loro, sacar a lo que haga falta para poder salir de casa, ¿no? Y cuando nos hemos encontrado que la gente como excusa tenía, voy a donar sangre, nos ha parecido extraordinario. Entonces tenemos aquí ahora poquito para que nos explique la afluencia de gente durante la pandemia, a Laura, que es la directora, que nos explique un poquito esta afluència de gent com l'ha vist. Què t'ha pareció, Laura? Bueno, pues, la veritat que durant la pandèmia ha estat impressionant, com sempre, l'altruisme, la solidaritat que hem viscut per part dels donants de Catalunya. Vam obrir una agenda per apuntar-se a donar sang per tal de poder mantenir les mesures de prevenció de la Covid-19 a les sales de donació, per prevenció de la cua a la sala de recepció especialment, i això ha estat un èxit impressionant, de tal manera que s'ha quedat, i de moment mantenim aquestes agendes també per als donants de sang, i sobretot agrair a tothom
la seva dedicació a la donació durant aquests mesos complicats. Tanto Laura como yo os lo agradecemos un montón. De todo corazón, muchas gracias a todos y aquí estamos para que vengáis cuando queráis. Gràcies, doncs. És important escoltar els que estan a primera línia, no? Comencem, ara sí, pròpiament, l'homenatge del Dia Mundial del Donant. Com hem dit ja reiteradament, aquest 2020 volem reconèixer totes aquelles entitats, persones que han posat tot i més perquè mai hagi faltat sang als hospitals, perquè sempre, cada dia s'hagi ofert tractament als pacients, especialment als de Covid. Fins a 7.000 han rebut una transfusió al llarg d'aquest 2020. Demanem que pugin a l'escenari, que ens acompanyin la presidenta del Parlament i els presidents de la Federació de Donant, del Banc de Sang i la Creu Roja. Endavant. Un aplaudiment. Sí, que els acompanyi una mica. Gràcies. L'inici de la pandèmia va canviar-nos la vida de dalt a baix. Si pensem en donació d'un dia per l'altre, es van haver de deixar d'utilitzar els autobusos de donació per les distàncies. Els donants tenien por, com hem dit, d'anar als hospitals, calien grans sales de donacions i molts pobles i ciutats van obrir espais per poder fer les campanyes des de museus, biblioteques, escoles, sales d'exposició. Molts llocs es van convertir en espais de donació de sang. Per tot plegat, en agraïment a tots aquests pobles i ciutats, homenatgem a l'Associació Catalana de Municipis i rep el reconeixement la il·lustríssima senyora Astrid de Set, vicepresidenta de l'Associació Catalana de Municipis, i també la Federació Catalana de Municipis. Rep el reconeixement la il·lustríssima senyora Olga Arnau Sanabra, presidenta de la Federació. Endavant. Gràcies. El proper guardó és pels professionals del Servei d'Emergències Mèdiques, per la seva entrega i per pensar tot tipus de solucions, també per garantir que la sang arribés en tot moment als hospitals. Rep el guardó el senyor Antoni Encinas Pinyol, director general del SEM. Han estat sempre en les campanyes de donació de sang i en plena pandèmia es van posar també a disposició per acompanyar tots els ciutadans que sortien de casa per poder donar sang.
Un reconeixement també als professionals de protecció civil. Rep el guardó la senyora Mercè Salvat Guinjoan, directora general de Protecció Civil. Els hem aplaudit des dels balcons de casa i hem vist imatges seves patint en els moments més crítics de la pandèmia. També per la donació de sang han estat imprescindibles. El nostre reconeixement a totes les infermeres i infermers, avui representats pel Consell de Col·legi d'Infermeres i Infermers. I rep el guardó la seva degana, la senyora Endavant, Estrella Martínez Segura. I a tots els metges i metgesses, també avui representats pel Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Rep el guardó el senyor Gustavo Tolchinsky Vicem, secretari de la Junta de Govern. Els equips assistencials han estat imprescindibles, però també ho han estat molts altres professionals de l'àmbit de la salut que han permès atendre dia a dia tots els tractaments dels malalts. Per això volem fer un homenatge a totes les persones que han treballat aquest 2020 en l'àmbit de la salut. I en nom de tots ells rep el guardó la senyora Abigail Fargas Guàrdia, administrativa del CAP Ramon Turró de Barcelona, referent d'atenció a la ciutadania. També volem fer arribar el profund agraïment als professionals de l'àmbit dels drets socials, des de les residències als voluntaris que han estat clau en les campanyes de donació. En nom de tots ells, rep el guardó la senyora Carmen León Gámiz, treballadora social. D'aquest 2020 volem també remarcar la tasca que ha fet Creu Roja, que fa 150 anys que està a Catalunya i té una xarxa territorial que li permet ajudar arreu. Compta amb 21.000 voluntaris i voluntàries. En nom de tots ells, rep el guardó el senyor Santiago Sánchez Caballero, voluntari des de fa 44 anys i que sempre ha col·laborat en la difusió i promoció de la donació de sang. I per acabar, reconèixer també aquest any tan complex als professionals del Banc de Sang i Teixits, cadascuna de les 800 persones que han treballat nit i dia perquè mai faltés sang als hospitals. Recull aquest reconeixement la senyora Conxita Pastoret Pascal, infermera del Banc de Sang. I també una menció perquè més enllà de l'assistència diària s'ha fet una important tasca de recerca buscant una manera de tractar la Covid amb donacions, ja sigui en plasma o amb cèl·lules mare. En reconeixement a tota la feina d'investigació que s'ha fet, rep el guardó el senyor Joan García López, director de recerca del Banc de Sang. És el moment d'agrair també en veu alta, amb alguns aplaudiments més, a un seguit de persones representants de cada regió sanitària i que s'han destacat per donar sang aquest any, aquest 2020. Persones com el senyor Josep Maria Seguí, donant de sang durant 34 anys.
Direm que és responsable de l'Associació de Donants de Sang de Girona en les campanyes que es fan a Salt. També el senyor Juan Pedro Linares, infermer de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. En el seu cas, va patir la Covid i es va fer donant de plasma per ajudar d'una altra manera a les persones amb la malaltia. Un reconeixement també pel senyor Valentí Serra Jubero, donant des de fa molts anys que col·labora cedint locals des de l'Associació de Veïns i Veïnes del Poble Nou. Senyor Carlos Tomàs Hortal porta 179 donacions de sang i plasma i és voluntari molt actiu al Banc de Sang de l'Hospital Vall d'Hebron. La senyora Mari Carmen Herrerías Pastor fa 40 anys que és donant i l'any 2020 va fer 10 donacions entre sang, plasma i plaquetes al Banc de Sang de la Mútua de Terrassa. També la senyora Toñi Castillo Meléndez, doctora de l'Arnau de Vilanova de Lleida i autora del llibre Les botes viatgeres per explicar la donació de sang a nens i adolescents. I finalment cridem a l'escenari per rebre també el seu homenatge al senyor Eduardo García Torralbo, que dona sang des dels 18 anys i és un militant de la donació. Les autoritats podeu recuperar el vostre lloc i demanem a Eduardo García que parli en nom de tots els guardonats. Gràcies. Benvolguts autoritats, entitats, companys i familiars. En primer lloc, tornar-vos l'agraïment que heu fet públic avui. A tots els donants de sang, al personal sanitari, d'emergències, com tots els que conformen el sistema públic de salut. Tot just aquest any farà ja 10 anys que, com bé s'ha dit, que vaig començar a donar sang a la Facultat de Dret d'aquí de la Universitat de Barcelona. I des d'ençà no hi ha hagut any que no haguem continuat donant, any rere any, complint les donacions que hi ha al límit en 4 donacions anuals. Fa uns anys va ser el meu avi el que va necessitar la sang de totes aquestes persones que donen sang, com per exemple l'exemple de 179 donacions, una barbaritat. I sense anar molt lluny, tot just aquest any passat, hi ha hagut moltíssimes persones que han necessitat de la sang de tots nosaltres, que cap de nosaltres és millor, la nostra sang cap de nosaltres és millor que la de l'altre, sinó que totes són necessàries. Durant aquest any de la pandèmia hem vist la necessitat de tenir un sistema sanitari públic fort i recolzat de totes aquestes entitats del Banc de Sang, la Federació Catalana de Donants, i és d'agrair no només quan sortíem a les 8 de la nit a aplaudir tots als balcons, sinó dia a dia la labor que fan als hospitals perquè no hi hagi cap pacient que es quedi mai sense sang o sense una atenció correcta. Per mi, i crec que per molta gent, el Banc de Sangs és i serà sempre un exemple del que hauríem d'aplicar dia a dia, que amb la col·laboració de tots i totes sortirem i farem front a qualsevol dels reptes que se'ns plantegin, sigui la Covid o qualsevol altre que pugui venir. Moltes gràcies a tots i animar-vos a tots a donar.
que tot ha estat només un somni, que els teus ulls pouaven d'un més enllà ignot i la teva rialla era la d'un nen del bosc. Si el vent bufa de la mar i és suau i càlid, aleshores et diré que m'he enamorat i que et vull veure cada 2 o 3 hores, que tinc les teves mans impreses a la pell, que penso en tu en cada rialla i que no. Si el vent bufa de la mar i és suau i càlid, aleshores et diré que m'he enamorat i que et vull veure cada 2 o 3 hores, que tinc les teves mans impreses a la pell, que penso en tu en cada rialla, que no et vull lluny. Moltíssimes gràcies. Cançó d'amor a càrrec del duo Germans Guixer. Després els tornarem a escoltar. Per acabar aquest acte, escoltem ara les paraules del conseller de Salut, l'honorable senyor Josep Maria Argimon. Endavant. Bona tarda a tothom, molt honorable presidenta, consellera, diputades, diputats. En primer lloc, disculpeu, ja és la costum, felicitar a la Federació Catalana de Donants de Sang, al Banc de Sang i Teixits, a la Creu Roja per la celebració d'aquest acte commemoratiu del Dia Mundial del Donant de Sang. I un agraïment també a tots els protagonistes, els veritables protagonistes, que són totes aquelles persones que dia a dia estan donant sang i estan fent possible moltes vegades aquest miracle de que la gent que ho necessita l'acabi tenint. També un agraïment pel reconeixement a tots els professionals que conformen el sistema sanitari de salut i a totes aquelles institucions que en formen part. I satisfacció, com no pot ser d'una altra manera, de poder estar en aquest entorn, en el Parlament, que dona realment un marc incomparable a aquest Dia Mundial. La donació de sang és una mostra d'altruisme, de solidaritat, però també és una mostra de compromís ciutadà. I aquest element, per això val la pena reiterar aquest agraïment a tots aquests donants de sang que ho fan dia a dia. La pandèmia, en totes les seves conseqüències, ens ha trasbalsat la vida, ens l'ha trasbalsat a tots i a totes. Però també aquí avui ho hem vist i s'ha remarcat com, a pesar de que els carrers estaven buits, com a pesar de la por que ens envaïa a tots i a totes, la donació de sang ha continuat, va continuar. I tot i que la Covid no és una malaltia relacionada amb unes necessitats de sang, és cert que en l'any 20 es va incrementar la donació i es va incrementar també el consum. I ara, en aquests moments, estem també, per les raons d'anar recuperant a poc aquesta normalitat i, per tant, també recuperar totes aquelles intervencions que ens acabaran, d'una manera o una altra, requerint
més donació, aquesta donació també s'està incrementant. Per tant, una vegada més, agraïment. I també una vegada més, com ha fet el senyor Garcia, la crida a la donació. Aquesta crida de tots, d'aquesta responsabilitat ciutadana de totes i de tots. I també un agraïment i un reconeixement perquè aquest any la Federació ho focalitza amb les persones joves, persones que han estat també uns grans damnificats d'aquesta pandèmia. A vegades, diguem-ho clar, també oblidats, segurament poc compresos, més que oblidats, poc compresos, però que han actuat de forma majoritària, com el conjunt de la ciutadania, de manera exemplar, i que sovint són exemple d'iniciativa, de compromís, d'idealisme, i el necessitem, i de solidaritat, que també la necessitem. Per això crec que és un encert fer-los protagonistes, aprofitar tot el seu potencial i animar-los també a participar en aquesta crida per donar sang. Una crida que tots sabem i tots ho hem vist avui amb els guardonats, estem en bones mans. Per això és important. Reiterar la meva felicitació a tots i el meu agraïment a totes i a tots. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. I finalment claurà l'acte la molt honorable senyora Laura Borràs, presidenta d'aquesta casa del Parlament de Catalunya. Molt bona tarda, honorables consellers, diputats, membres de la mesa, donants, sobretot donants, que avui sou aquí amb aquest exemple de generositat, d'altruisme i de vida que concediu als qui passen per motius complicats en la seva vida. Avui som aquí al Parlament i és un goig que puguem acollir per primera vegada en aquest auditori després que les mesures de seguretat es van mica en mica relaxant, aquest acte que és tan important i que té en el seu cor la generositat, poder acollir a tanta gent que dona vida als altres i fer-ho a la casa de tots, com és el Parlament de Catalunya. Aquest 14 de juny, aquest Dia Internacional del Donant de Sang, se celebra perquè és la data de naixement. Així ho va decidir l'Organització Mundial de la Salut quan va fixar aquest dia com a Dia Internacional del Dia Mundial del Donant de Sang. És el dia que va néixer Karl Landenstein, que és l'immunòleg i biòleg austríac que va desenvolupar el sistema modern de classificació dels grups sanguinis. Tots sabem si som A positiu, B o 0, doncs ell ho va fixar i la seva recerca va ser el que va contribuir a descobrir que les transfusions de sang entre pacients del mateix tipus sanguini no comportaven risc per la vida dels pacients. És important que ho recordem perquè quan celebrem dies com el d'avui no només ho fem per conscienciar, en aquest cas concret sempre és necessari conscienciar sobre la importància de donar sang, sinó també com una ocasió per posar en valor la importància vital que la recerca mèdica i científica ha tingut en el desenvolupament de la humanitat. I per tant avui també som aquí per reconèixer la importància de la recerca mèdica i del paper que han jugat els investigadors que, com el senyor Landsteiner, posen el seu coneixement i expertesa al servei de la societat perquè serveixin com a motor de prosperitat, com a motor de benestar, com a motor de desenvolupament. Tot això al costat, naturalment, de les xarxes de voluntariat, de les xarxes de generositat organitzada que tenim en la Federació Catalana de Donants de Sang, en el Banc de Sang i Teixits i en la Creu Roja, que són les entitats que impulsen la celebració d'aquest acte. És inevitable
recordar que ho celebrem avui perquè l'any passat no va ser possible, perquè hem tingut aquesta mena de parèntesi, com ara recordava el conseller Argimon, a les nostres vides encara hi som, tots nosaltres portem la mascareta, avui vermella, en recordatori d'aquesta gota de sang que dona la vida. Però els primers mesos de la pandèmia van ser especialment angoixants perquè ens acabàvem a una situació radicalment nova, desconeguda. Encara no teníem una manera de combatre contra la malaltia i, per tant, teníem un sentiment de por, d'angoixa, d'impotència molt, molt elevat, d'incertesa. Si avui aquest sentiment s'ha anat mitigant en certa manera, ha estat justament per la recerca i la investigació biomèdica. Per tant, també vull aprofitar aquest acte per donar les gràcies i mostrar el meu reconeixement a tot el sector sanitari, als investigadors, als recercadors mèdics i biomèdics i a tots els voluntaris com els que avui heu recollit el vostre reconeixement, que també i especialment en temps de pandèmia hi heu estat i heu ajudat a que altres persones rebessin la vostra sang i, per tant, rebessin la vida. Per mi és un acte, ho he dit abans en l'audiència que he tingut, molt especial, perquè jo he estat receptora de la sang que alguns de vosaltres heu donat. I quan algú s'ha trobat en aquesta situació encara valora més la possibilitat de poder fer aquest reconeixement com el fem avui al Parlament. Vaig ser receptora i he de dir que era donant fins que em va passar el que va passar i a partir d'aleshores ja no puc donar sang, però sí que tinc molt present què representa la sang que s'injecta i que et dona vida i, per tant, són unes gràcies molt, molt, molt sinceres, molt profundes i molt emocionants les que avui us trasllado. Soc molt conscient del que representa aquesta importància de donar sang i per això és un acte especialment emotiu en aquest sentit. Perquè donar sang és simple i directament donar vida. I això és un acte que no es valora prou fins que estàs a punt de perdre-la. I el lema d'enguany és molt bonic també, perquè el lema de l'Organització Mundial de la Salut per al Dia Mundial d'enguany és donar sang permet al món continuar bategant. I és un lema absolutament acurat i precís, perquè una de cada 5 persones necessitarem sang o derivats de la sang al llarg de la nostra vida. I per això cada campanya de donació és fonamental. I els esforços que feu les entitats que avui sou aquí per aconseguir que els bancs de sang tinguin les seves reserves per fer front a les necessitats diàries de milers de transfusions és especialment encomiable. Cada dia es fan 300.000 donacions a nivell mundial. 1.000 d'elles es produeixen a Catalunya. 1.000 donacions diàries a Catalunya. I l'objectiu de l'OMS és que cada país sigui autosuficient en aquest sentit. I Catalunya ja fa molts anys que som autosuficients, amb 250.000 donacions de sang l'any. Però totes aquestes dades, que són extraordinàriament remarcables, són només una cursa diària per aconseguir les quantitats que calen en el dia a dia. Sobretot ara, val la pena que ho recordem, perquè quan s'acosta l'estiu baixen les donacions i, per tant, encoratgem a tothom a tenir present com d'important és donar sang. Cada un dels 1.000 donants diaris a casa nostra, que avui heu representat, alguns dels quals heu rebut el reconeixement, us mereixeu tot el nostre reconeixement, tot el nostre suport, tot el nostre agraïment. Gràcies per la solidaritat, gràcies per l'altruisme, gràcies, com diu el lema, per permetre que el món continuï bategant. I jo vull donar-vos les gràcies especialment per haver-ho fet en els moments més complicats, en els moments de la pandèmia. Quan sortir al carrer era gairebé un fet excepcional i que ens hi jugàvem la vida, vosaltres hi éreu i no hi heu deixat de ser. I, per tant, moltes gràcies per haver-ho fet possible. Quan més us necessitàvem, no vau fallar. I això també hem volgut reconèixer amb aquest homenatge que us fem aquí des del Parlament. L'altruisme de donar sang i el poble de Catalunya que no falla mai.
En la nostra història més recent hem tingut un episodi tristíssim, horrorós, el 17 d'agost de 2017. Un episodi que formarà part de la memòria col·lectiva d'una manera inesborrable. Els tenim gravats a la memòria, les imatges i com vam quedar tots atuïts i colpits per uns atemptats inhumans que ens volien atemorir i que van trobar i van donar el millor de nosaltres mateixos. Una de les imatges que jo no oblidaré d'aquell dia eren les cues de persones que donaven sang, perquè hi havia ferits, perquè hi havia una emergència i desenes, centenars de persones que feien cua per donar sang. Perquè en un moment tan dolorós com aquell, moltíssima gent es va preguntar què puc fer per als altres i va sortir a donar sang. Que la resposta a un atemptat fossin les cues per donar sang diu molt també de la nostra societat. I, per tant, aquesta feina clau que feu tant les entitats com sobretot els donants és el que avui celebrem aquí. I aquest efecte de conscienciació i aquest efecte de crida, perquè això ha de ser sostingut en el temps, perquè les necessitats de sang són sostingudes en el temps. I avui ens comentaven precisament el director del banc que amb les noves teràpies que s'hauran de desenvolupar encara seran més necessàries aquestes donacions. Per tant, gràcies per fer del vostre gest fonamental un dels pilars per aconseguir també una societat més justa i més igualitària. Gràcies per ser-hi sempre, gràcies per no defallir i gràcies per continuar donant sang. Sabeu que jo soc professora de literatura i no volia acabar sense un poema que precisament perquè la sang és la vida, no té a veure amb Dràcula, tranquils, és Rainer Maria Rilke, un poeta alemany que el poeta català, traductor i poeta ell mateix, Pere Rovira, de Lleida, va versionar d'aquesta manera que em sembla preciosa per poder acabar aquest acte avui. Diu Rilke, li diu a la seva estimada: ja em pots apagar els ulls, també et veuré. Tapona'm les orelles, sé escoltar-te. Ni que no tingui peus, et seguiré i puc, sense la boca, conjurar-te. Talla'm els braços i t'agafaré amb aquest cor, igual que amb una mà. Em glatirà el cervell si el cor se'm glaça. I si el cervell al foc em vols llançar, tindré la sang per posseir-te encara. La sang, que és la possessió més preuada, la sang que ens permet fer que bategui el nostre cor, que bategui el món, que bategui la vida. Gràcies als que ho feu possible cada dia. I acabarem amb, gràcies, presidenta, amb una mica de música més, La Dama d'Aragó, cançó popular que ens interpreten els dues germans Guixer Torres. Endavant.
Moltíssimes gràcies. Així acabem. Gràcies a tots i a totes els que sou aquí, també els que ens segueixen des del canal Parlament. Gràcies per formar part d'aquest acte tan emotiu a favor de la donació de sang, com s'ha dit, tan important ara i sempre. Si us sembla, acabem aquí i fem una fotografia de família a les escales del Parlament. Fins la propera. Gràcies.